La Mutualitat Catalana de Futbol és una entitat que des de la seva fundació a l'any 1940 ha donat atenció mèdica al futbol català per més de 70 anys sense interrupció, amb estreta col·laboració amb la Junta Directiva de la Federació Catalana de Futbol, de la qual sempre ha rebut el seu suport incondicional. La Mutualitat té presència a tot el territori amb més de 70 hospitals i centres mèdics. L'excel·lència dels nostres metges és reconeguda arreu del món. Els serveis mèdics propis compten a la seu central de Barcelona amb especialistes de medicina i traumatologia de prestigi internacional. Els metges de la Mutualitat són pioners en tecnologia mèdica avançada. Els nostres traumatòlegs van ser els primers a practicar cirurgia artroscòpica i avui ho són en la medicina regenerativa. Els serveis centrals compten amb 21 traumatòlegs i metges de medicina de l'esport distribuïts en 4 equips i dirigits per professionals de prestigi i experiència. Un actiu de gran valor que hem de cuidar. La Mutualitat és l'asseguradora de la Federació Catalana de Futbol, la nostra asseguradora. Em vaig donar un cop al cap amb un company d'equip. M'havien fet una petita fractura al crani, molt petita amb aquest costat dret, i m'havia cisellat l'artèria. I bé, també ja havia tractat amb la mútua bastants cops per les lesions i bé, doncs em van facilitar el tema de la recuperació, fer la fisioteràpia, fer la logopèdia, que eren bàsicament les dues recuperacions que havia de fer. La mútua s'ha portat molt bé, ens ha facilitat les sessions de fisioteràpia, de logopèdia, fins i tot estem pendents de fer-li al Marc una resecció perquè no li quedi aquella zona sense cabell, i per la resta molt contents. El que és la recuperació i les facilitats, molt bé. Els jugadors se senten molt formant part d'aquest equip, el jugador, i normalment intentem que tinguin un recolzament, diríem, a nivell psicològic, que ells estan contents i que saben que si has operat un jugador d'èlit, que potser precisament aquest jugador pot ser una de les figures que ells s'inspiren, i això els hi fa molta gràcia. Oí un crack y dije, aquí se ha acabado ya mi vida futbolística. Fui a urgencias y nada, me vendaron y yo ya sabía que al día siguiente iba a venir a la mutua de futbolistas, que es el mejor sitio para venir. Y nada, vine, me trataron perfecto, me dijeron que me tenían que operar, la mutualidad perfecta, los médicos perfectos, las enfermeras perfectas. Todo el mundo, los fisios, todo el mundo te trata muy bien, están muy pendientes de ti y te ayudan muchísimo, sobre todo psicológicamente, en los momentos duros que tienen las lesiones estas, que hay momentos muy difíciles. Em van dir que no hi havia res a fer, que hauria d'anar tota la vida amb una fèrula. La meva mare parlava amb en Cugat i quan al cap de mitja hora em va tornar a trucar em va dir que en Cugat ja m'esperava allà i em van traslladar amb ambulància. Clar, ell va entrar allà i quan ho van anar parlant entre ells, ell em va tocar la cama i em va dir tranquil, que això ho tirarem endavant. Poder-me posar en mans d'aquests metges i de la Mutualitat m'ha canviat la vida, perquè vaig passar de ser una persona que feia 6 dies d'esport a que et diguessin que potser no podries tornar a caminar i veure com s'hi van abocar i totes les facilitats que em van proporcionar i poder estar com estic ara, per mi és un luxe i estic eternament agraït. Mutualitat que alberga 160.000 nanos de Catalunya, hi ha que respectar-la. Sense ells jo no hagués tingut aquesta experiència. O sigui, les coses han de veure tal com són en aquesta vida i no enganyar mai a ningú. I per això ells m'han donat molt i jo durant tota la meva vida porto 51 anys dins d'aquesta casa, la Mutualitat de Futbolistes de Catalunya. Per això crec que encara em dec amb ells.
i per intentar treure la pilota em vaig llançar al terra, no sé com va anar el meu braç i vaig fer un mal gest i se'm va petar. Em va quedar més o menys per sota del meu cos. Jo, quan em va passar, vaig pensar serà una ruptura d'ossos normal, però després de l'operació, quan em vaig veure els 3 dits que no els notava, vaig pensar que sí, seria un problema per al meu futur, ja que no sentir 3 dits és una cosa forta. Després de la segona operació i que em traguessin el guix, vaig veure la llum, era impressionant, no es podia dir res. Els doctors de la mútua són persones que no es poden descriure amb paraules i em van salvar el braç, no es pot dir res més. Nosaltres la mutualitat no li podrem agrair mai tot el que ens ha fet pel nostre fill, perquè jo crec que li ha salvat la mà, perquè ell té 16 anys i amb 16 anys amb una mà inútil hagués tingut una vida bastant complicada. Ha sigut una gran sort tenir la mutualitat. Els diners, en aquest cas, sempre són diners i al moment que el noi ha passat la temporada sense cap lesió, evidentment dius, hòstia, tens diners allà, però és que al moment que el noi necessita una assistència mèdica, i a més és nosaltres. Nosaltres pagar la mínima quota que estem pagant, perquè és una mínima quota, no és referent uns diners, és la salut del teu fill. A partir d'aquí, clar, recomanem a pares, companys, a tothom, la mutualitat. Jo crec que és efectiva i sobradament, positivament bé. Sí que hi ha casos que veiem lesions greus, que poden tindre complicacions greus, per descomptat, i quan veus que les coses funcionen i restableixes l'anatomia, restableixes la funció i el nano pot tornar a jugar al futbol, és una alegria monumental. Són nanos que tenen una il·lusió, i la il·lusió amb els nanos no se'ls pot fer perdre. La il·lusió de ser jugadors de futbol professionals el dia de demà. La Mútua Catalana de Futbolistes de Catalunya, encapçalada pel mestre, la persona més generosa i la persona més bona d'aquest món, que és el doctor Ramon Cugat, per la seva tasca tan increïble de tot el futbol català. És única a Europa i diria que en el món el que està fent aquesta mútua per tot el futbol català, a tota la gent jove, no importa la categoria, que té algun problema de salut, que té alguna lesió, i que gràcies a aquesta mútua encapçalada per ell i tots els grans treballadors que hi ha la tiren endavant.